Jo crec que aquest senyor ho ha expressat molt més clar del que puc expressar jo en tota la xerrada d'avui. Però, en tot cas, us faig un petit resum. Aquest senyor diu si els catalans se'n van i deixen de pagar, se'ns acaba la festa. Bàsicament és aquest el resum. En tot cas, jo us dic el que jo penso de la independència. Per mi la independència no és en clau econòmica, tot i que avui parlem d'economia. Per mi, ser independents és una qüestió de dignitat personal i de dignitat nacional. Jo vull la independència, bàsicament, perquè em dóna la punyetera gana i perquè vull ser independent. No perquè vulgui tenir els meus recursos, que també. Però jo vull la independència per ser. Res més que això. Parlant de l'economia de la dependència, permeteu-me que us doni una mica de context. Aquí el que trobareu són dos gràfics, un a l'esquerra i un altre a la dreta, que parla, doncs, principalment, comparativament, Alemanya. Us faig una pregunta, permeteu-me que us faci una pregunta. Vosaltres penseu que Alemanya, a dintre de la Unió Europea, és forta o és feble? Digueu-me què penseu. Per aquí dieu que és forta? Sí? No? Sí o no? Sabeu quin és el percentatge que suposa Alemanya dintre de la Unió Europea? El percentatge de població, percentatge de llengua respecte a parlants, a nivell de percentatge, és aproximadament el 19%. Sabeu quan representa Catalunya a dintre d'Espanya? El 19%. Penseu que Catalunya té el pes econòmic i la capacitat de decisió a dintre d'Espanya en tots els diners que posa que Alemanya dintre de la Unió Europea, comparativament? Compareu. Teniu dos pastissos que són molt semblants. Realment, Alemanya decideix, Alemanya mana, Alemanya encapçala. Catalunya ni decideix ni mana, l'únic que fa és pagar, callar i permeteu-me que no digui més coses. Però vaja, el tiro aniria per aquí. El centralisme i l'efecte seu. Recordeu que estem parlant de l'economia de la dependència, no de la independència. De la dependència. És la que estem avui. El 69% de les grans empreses a Espanya tenen seu a Madrid, encara que tinguin zero nivell de negoci. Sabeu les elèctriques, fins que es va liberalitzar el mercat de l'electricitat, les companyies elèctriques es repartien al territori espanyol per zones. És a dir, Iberdrola tenia una part del territori, Endesa, el que era l'antiga FESA, tenia una altra part del territori, i cadascuna d'aquestes companyies es repartien el territori de diferent manera. Això què significa? Doncs que, per exemple, Endesa, que té un percentatge elevadíssim dels seus clients a Catalunya i a països catalans, en general, entre altres zones, fixeu-vos aquí, tota la zona blava, seria d'Endesa, en tindrà molt pocs de clients a Madrid, però resulta que tributa el 100% a Madrid. El 100% dels seus impostos es recapten a Madrid, no es recapten fora. Això és l'efecte seu. I d'aquesta manera és com Madrid, el Gran Madrid, va engreixant, engreixant, engreixant i empobrint tot el que hi ha al seu voltant, actuant com una mena de, com es diu això, de forat negre, no us sortia la paraula. De forat negre que s'ho passa tot. Nosaltres estem més allunyats de les Castelles, més allunyats d'Aragó i a més tenim una potència econòmica forta. Però els que estan molt a prop s'estan desertitzant. Us recordo una cosa. Vosaltres, segur que molts de vosaltres, quan veu estudiar en el seu moment, les Castelles, diguem, la disposició de com estava Espanya, us havien explicat que existia Castella-La Manxa, Castella i Lleó. Recordeu que us parlessin de la Comunitat de Madrid? No, a què no? de la vida. Sabeu per què? Castilla la Nueva, Castilla la Vieja, és veritat. Castilla la Nueva, Castilla la Vieja. Hòstia, a mi això m'ho havien ensenyat, Castilla la Vieja. Castilla la Nueva, Castilla la Vieja. Sabeu per què va aparèixer la Comunitat de Madrid? Sabeu que la Comunitat de Madrid és la primera comunitat independentista d'Espanya? Es va independitzar a 1981. I sabeu com es va independitzar? Per decret, per interès general. Podeu googlejar i podeu mirar-ho i veureu que a 1981 hi ha un decret que diu que es crea la Comunitat de Madrid per interès general. I jo em pregunto, interès general de qui collons? De qui? Penseu una mica i trobareu l'interès general de qui estava interessat en quedar-se en una part per acabar arrossegant tota la resta. Bé,
Quin és el gran kit de la qüestió? El gran robatori, perquè li diem molt espoli fiscal, fem servir paraules que són molt xules, queden molt bé, no? Però en realitat un espoli fiscal, que queda molt bé dir-ho, de 22.000 milions d'euros l'any, és un robatori. Són moltíssims diners. Algú de vosaltres té 22.000 milions d'euros a la butxaca? Segur que no? Jo em pensava que, no sé, jo tinc una monedeta per aquí, però 22.000 milions d'euros, un euro. Sabeu quan són 22.000 milions d'euros? Sou capaços d'imaginar-vos aquesta quantitat? Quan és? Sabeu quan costa fer una escola? Una escola nova, de trinca, 6, 7 milions, 8, tirant molt llarg, molt. Ara agafeu 22.000 i dividiu per 6, 7, 8 milions. Quantes escoles sortirien cada any? Perquè estem parlant d'un espoli anual de cada any. Estem parlant de manera sostinguda del 8,5% del PIB català. Quan parlem del PIB, el PIB és una dada econòmica, però el PIB en realitat, més o menys, perquè us feu una idea, és la facturació del país. D'acord? És a dir, quin és el nivell de riquesa que genera la facturació. D'aquesta facturació, el 8,5% fa així. Desapareix. Com per art de màgia. Ni el Mago Pop, tu. Ni el Mago Pop. Són 255.000 milions d'euros al PIB català actualment. Si apliqueu aquest 8,5, sortiran els 22.000. En realitat, la sospita que tenim és que no són 22.000. És que són molts més que se'n van amb altres partides. D'acord? Però anem a donar per bo que hi ha aquests 22.000 milions d'euros que marxen. Això és l'economia de la dependència. Què passa perquè som dependents? I quin és aquest cost de la dependència? Doncs a nivell formal es considera que per cada 1.000 milions d'euros que perd el país, es perden 15.000 llocs de treball. Multipliqueu aquests 22.000, diguem, si per 1.000 són 15.000, doncs 15.000 són 330.000 llocs de treball que es perden, perduts. Perduts no vol dir que han perdut la feina, sinó que no es generen. És activitat econòmica que manca. Ens falta activitat econòmica per a aquests milions que desapareixen un any darrere l'altre, darrere l'altre i darrere l'altre. Insistiré molt en aquest concepte del cada any, perquè cada any ens quedem en la xifra de 22.000, però és que no són 22.000. Són 22.000 aquest any, 22.000 l'anterior, 22.000 l'anterior, 22.000 l'anterior, 22.000 l'anterior. I sumeu, i sumeu, i sumeu. Més inspectors d'Hisenda per habitant. Jo ara mateix tinc oberta una inspecció en marxa, perquè ho sapigueu. Més pressió fiscal, menys despesa pública, menys renda disponible. Què vol dir renda disponible? Vol dir que si jo guanyo 100 i se me'n van 70, doncs em queden 30. Això és la meva renda disponible. És a dir, ingressos, despesa. Què em queda? Doncs si resulta que si el país té aquests ingressos i se li va això una mica més, què passa? Si vosaltres ingresseu això i teniu aquestes despeses, ho dieu a casa? Què us passaria? Podeu fer dues coses. El no arribes, què vol dir? I com solventeu el no arribes? Perquè heu d'arribar. Com el solventeu? De dues maneres. O amb estalvis, o algú et dona el diner, o algú te'l presta. No hi ha més. No hi ha més possibilitats. Doncs al país li passa exactament això. Exactament això. Més endeutament públic i privat, més vulnerabilitat social, més desnonaments, més crispació, més robatori, més depressions, més tristor en general. Ens falten aquests diners per fer que la cosa rodi i que rodi més ràpid. Deixeu-me que us posi un petit exemple. Això ara sí que haig de dir que la majoria de les dades que veureu són dades que hem tret d'estudis que ha fet el Cercle Català de Negocis i que hi ha algunes dades que no estan del tot actualitzades, però la tendència és la mateixa. Jo aquí sí que vull deixar constància d'aquestes dues coses. Us poso un exemple. Són unes dades de fa no sé, són 2 o 3 anys, que comparen què és el que aporten, en aquest cas, Extremadura i Catalunya, i què és el que reben. Poso Extremadura, però jo us dic també, la meva família ve d'Andalusia, és a dir, jo tinc una descendència que és principalment andalusa, o sigui que ningú em pot retreure, doncs si poso aquí Extremadura o poso Andalusia, no és un tema ètnic, no és res
senzillament que hi ha unes comunitats que en reben molt i altres que en reben poc. I si haurien de rebre més o menys, doncs bueno. Ara, després parlarem de la famosa solidaritat i si ha d'haver-hi solidaritat interterritorial, que també és un concepte molt xulo, que queda molt bé, és molt guai i anem a solidaritzar-nos tots i abraçar-nos, però amb la pasta per davant, no? Perquè si no, la cosa no acaba de funcionar. En aquest cas, a Extremadura, què és el que passa? Doncs que genera 65 i resulta que en rep 118. Ostres, i Catalunya en genera 125 i quan es fa el repartiment aquest del Mago Pop, doncs resulta que n'acaba rebent 97. Dius, hòstia, què ha passat aquí, no? O sigui, on estan els calarons? Doncs aquesta diferència de milers de milions d'euros diu moltes coses. I en recordeu-vos del que us he comentat de les escoles, però parlarem després d'hospitals, parlarem d'aeroports o de terminals d'aeroports i parlarem de moltes coses, perquè tot val diners en aquesta vida. Tot costa d'alguna manera. Clar, parlem de la solidaritat. Que guai, anem a ser solidaris tots, no? Molt bé. Ara necessitem aigua. Necessitem aigua o no? Estem en sequera. Què diu el senyor Mazón? Que hem de pagar l'aigua, no? Que, hòstia, aquests catalans, bueno, compte, i a veure com perjudica la costa, i, bueno, sí, però no, però tal. A vosaltres us pregunten sí, però no? Quan pagueu els impostos? I per què hem de patir aquest greuge constant? En qualsevol cosa, qualsevol cosa. Jo entenc la solidaritat de manera que ha de ser bidireccional. Això és solidaritat. Avui per tu, demà per mi. Això és solidaritat. L'altre no és solidaritat. L'altre és m'estàs aixecant la camisa i t'estàs emportant els meus diners. Més coses. Fixeu-vos en aquest mapa d'aquí, a veure si me'l punter. Fixeu-vos, si traceu una línia des d'aquí, des de Castelló, fins a Galícia, tot el que hi ha per sota té un nivell d'economia submergida, d'acord? Entre aquí i aquí hi ha 27 províncies d'Espanya que tenen un grau d'economia submergida que està entre el 30 i el 40%, és a dir, és molt similar a la de països africans, del nord d'Àfrica. Amb això què vull dir-vos? Economia submergida, us ho dic molt clar, és diner negre, és no fem factures i no paguem impostos. Això és economia submergida. Un país on l'economia submergida és del 30-40%, o tens la meitat del teu país que té aquest grau d'economia submergida, t'apropes a economies subdesenvolupades. I això és el que està passant actualment a Espanya, que hi ha una part molt important, petita, però que està subvencionant a tota la resta, que a més de pagar pocs impostos, perquè tenen economia submergida, acaben visquent molt millor per aquest reequilibri de diners. Però tot això té també un impacte. Té un impacte. Un impacte en quin sentit? Doncs en la renda disponible i en quin és el grau de vulnerabilitat social generalitzat. Fixeu-vos que a nivell de renda familiar disponible, doncs aquí tenim uns mapes que en funció del seu color i de la intensitat del color, doncs hi ha més capacitat, diguem, el marge aquest que us comentava abans, entre el 100 i el 70, doncs potser és entre el 100 i el 60. És a dir, és més gran aquesta renda disponible. Com més baixa és aquesta diferència, com menys capacitat tenim de tenir diners per gastar, què fem? Si no tens diners, què fas? Et quedes a casa, no surts. Si no surts, què passa? Amb els bars, restaurants, cinemes, casals, el que sigui, doncs que no tenen la mateixa activitat que podrien tenir si cadascú de nosaltres tinguéssim aquests calarons a butxaca. Pressió fiscal forta, renda disponible baixa i, per tant, fem poques coses i patint. O si aquest nivell es fa petit, hem de demanar préstecs personals, hem de demanar préstecs hipotecaris. Bé, doncs tot això es fa complicat. Més coses. A nivell de comunitats. Fixeu-vos que a nivell de comunitats, aquí tenim tot l'arc mediterrani, el que són països catalans, i en aquest cas Castella-la Nova, Castella-la Manxa, actualment, però fixeu-vos quin era el mapa de Front de Guerra Civil en el seu moment. Això és una anècdota, però és perquè m'entengueu. L'Espanya blava i l'Espanya vermella. Fixeu-vos quina casualitat. Coincideix amb un grau molt, molt elevat. A nivell de grau d'endeutament, que és important.
Però fins i tot, i aquí deixeu-me que desmenteixi una mica aquest run-run de que sempre és que Catalunya està molt endeutada, Bueno, avui ha sortit l'estat espanyol que està endeutat amb el 110% del PIB. És a dir, tenir un deute del 110% significa que el que vosaltres factureu al vostre sou, si teniu un sou, m'ho invento, de 30.000 euros, el vostre deute és de 40.000. Bueno, heu de fer mans i mani i no surten els números, no surten. Surten només amb més préstecs i més boles. Fixeu-vos que l'endeutament de Catalunya, ni molt menys, per molt important que és, però a nivell de percentatge, respecte al que generem, és un índex d'endeutament molt baix, és del 30 i pico %. Tot i que no són dades actualitzades, no hi ha hagut molt canvi. És a dir, estem parlant d'un grau d'endeutament molt baix. És el 18. Bueno, insisteixo que aquestes dades s'haurien d'actualitzar una mica, Però vaja, quedeu-vos amb aquesta idea perquè el tiro va per aquí. Us vull explicar un cas concret del BBVA. Us en recordeu de Catalunya Caixa? Sí. Algú d'aquí treballa al BBVA? I tant, tota la vida. Algú d'aquí treballa al BBVA? Sí? Us en recordeu de Catalunya Caixa? No. Sí? El BBVA no. Catalunya Caixa tota la vida havia estat. Ara no. Bueno, abans el BBVA, a nivell de quota de mercat a Catalunya, tenia el 6,1%. Estem parlant d'abans de l'adquisició de Catalunya Caixa. Quan va adquirir Catalunya Caixa, va passar a tenir una quota de mercat del 26%. Sí? Això vol dir que com es va traslladar? Diguem, el BBVA en aquell moment va obtenir gairebé 60.000 milions d'euros en dipòsits bancaris, que suposen el 35% dels dipòsits d'aquesta entitat a Espanya. És a dir, aquests 60.000% suposaven el 35% de tots els dipòsits a Espanya. Sabeu quin és el grau de concessió d'hipoteques al teixit productiu català en aquell moment? Doncs era d'entre el 9 i l'11%. La diferència entre els diners d'estalvis que jo recollia i que tinc en dipòsits, que em permeten fer préstecs a altres, aquesta diferència entre l'11 i el 26, que es donen préstecs, on se'n va? A altres parts d'Espanya, que demanen préstecs, però no aquí. És a dir, els nostres dipòsits serveixen, a més, que és una altra manera d'espoli, serveixen, a més, per donar préstecs d'altres llocs. Els que heu treballat a l'BBVA i abans sabeu com funciona això. És a dir, això és suma i restar. Si m'he equivocat, m'ho dieu, Més coses. Desnonaments i execucions hipotecàries. Aquest és el grau de desnonaments i execucions per cadascuna de les comunitats. Mira Catalunya. Què passa amb aquestes dades? Per què a Catalunya estan elevats? Per què altres comunitats estan en línia i per què altres estan molt per sota?